El nostre municipi, la Palma de Cervelló, compta amb un entorn perfecte per gaudir de la natura que l'envolta. Malgrat el relatiu petit espai urbà del que disposem, la flora de la Palma és un autèntic privilegi, sobretot si tenim en compte la relativa proximitat amb Barcelona. Per això i perquè els palmerencs i palmerenques coneguin una mica millor quin tipus de plantes hi ha en el nostre entorn, la Palma TV va acompanyar l'expert naturalista Alfred Vallès durant tot un recorregut que parteix de l'ermita i acaba seguint la riera. Exactament el mateix que es va realitzar durant la inauguració del Parc Forestal ara fa aproximadament un mes. De les més de 3.000 espècies de plantes que hi ha a Catalunya, l'Alfred ens farà 5 cèntims d'algunes de les 700 que ell té memoritzades i que algunes viuen al voltant del Pla de Sant Joan i al voltant de la riera. Aprendrem alguns dels seus usos medicinals i algunes de les seves peculiaritats. Jo sóc tècnic agropecuari, formació professional, o sigui un tècnic agropecuari, i després vaig fer algun curs de medi ambient i em vaig dedicar a l'educació ambiental, a treballar com a naturalista el tema de la botànica. Bàsicament, és a dir, a vegades he fet alguna coseta sobre ocells o sobre altres coses, però bàsicament el camp que més m'agrada a mi és la botànica, seria la flora, és a dir, i especialment la flora vascular, la flora, diguéssim, més gran, d'arbust, de flor visible, no pas les molses o les hepàtiques, que són diferents. Jo crec que és una bona representació del que seria la vegetació mediterrània, val? Amb un gran pes del que serien les pinedes de pi blanc i el pi pinyer i algun alzinar també. I aleshores, bàsicament, és una vegetació mediterrània adaptada a l'eixut mediterrani. És a dir, aquí les pluges són equinocials, és a dir, a la primavera i a la tardor, hi ha una sequera a l'estiu, i aleshores la vegetació que trobem aquí, a diferència de la que trobaríem més a l'Europa temperada o nòrdica, és una vegetació de fulla persistent, no de fulla caduca, hi ha algun roure, i és una vegetació que suporta bé la sequera i que aprofita les temperatures suaus de la primavera i la tardor per créixer. Bé, aquí el que trobem és que hi ha vestigis i alguns arbres dels que s'havien conreuat en aquest indret, perquè això eren terrenys agrícoles i en un moment determinat es van abandonar. Llavors aquí el que tenim són vestigis de les oliveres, en aquest cas és un rebrot bord, és a dir, això és l'ullastre, seria una olivera borda, i tenim oliveres cultivades que fan les seves olives, la borda també fa les seves olives però més petites. Llavors això ens testimonia que això eren terrenys agrícoles, aquí tenim un marge de pedra seca, és a dir, hi havia marges, hi havia les feixes fetes per cultivar-lo, i en un moment determinat la indústria, tota l'activitat econòmica va canviar i es van abandonar els terrenys agrícoles. El resultat va ser que el bosc natural, el secundari, aquest bosc colonitzador de pins, de pi blanc i pi pinyer, van començar a ocupar l'espai. I d'alguna manera aquí tenim capçades de pi pinyer i de pi blanc, que són les dues espècies que trobem aquí, i tenim matolls de llentiscle i d'altres espècies que bàsicament són els que han anat creixent des del moment en què es va abandonar l'agricultura en aquest indret. Bé, aquí tenim la farigola. La farigola és coneguda per tothom i és interessant parlar-ne, és aquesta planta d'aquí. És una labiada i és una planta que diríem aromàtica. Per què? Perquè té una essència, un oli essencial, que és molt antisèptic, és a dir, és bactericida, mata els bacteris i d'altres patògens. Llavors, la farigola és utilitzada arreu per fer sopes de farigola,
per fer gargarismes, per bueno, moltes aplicacions. Llavors ara mateix la tenim florida, no? En aquesta primavera. És tradicional, per exemple, recollir-la el Divendres Sant, perquè es considera que lligat amb Jesucrist té unes propietats augmentades. Però d'alguna manera les seves propietats tenen una base científica, que és l'oli essencial, que és antisèptic. Bé, aquí tenim el romaní. El romaní és una espècie també de la família de les labiades, i aleshores és una espècie molt característica dels ambients mediterranis, que té unes virtuts tòniques, és a dir, és un estimulant. I fins i tot hi ha gent que si se la pren després no dorm. És a dir, que d'alguna manera, bueno, exagerant potser una mica, però seria el nostre ginseng, seria una planta que tenim aquí que és estimulant. El que no se n'ha d'abusar. També té olis essencials aromàtics i, bueno, forma part de la flora d'aquí de La Palma. Bé, aquí tenim el que és la ginesta. La ginesta tothom la coneix. Era molt típic agafar les seves flors, que ara comencen a florir, i per Corpus fer aquelles catifes tan característiques de flors. Llavors, en aquest cas és una espècie que té un valor botànic i que té un valor ornamental, però és una espècie tòxica. És a dir, que en aquest cas, i mentre que el romaní i la farigola els podíem utilitzar sense cap perill, doncs en aquest cas ens hauríem d'abstenir de consumir infusions o fulles o flors de ginesta. Aquí tenim el fonoll, que ara està brotant i que té aquestes fulles tendres. Al costat mateix tenim les tiges i les fulles de l'any passat, que estan seques. Llavors, aquesta és una planta molt interessant perquè s'ha utilitzat per aromatitzar les olives, quan es feien olives en sal, i té una virtut que és la d'evitar que es formin gasos intestinals. És a dir, junt amb l'anís, es prenia anís i fonoll, i s'evitaven els gasos intestinals, que en castellà en deien sacapedos, perquè no tinguessis pets, no? Aleshores, és una planta que tothom coneix i que es pot consumir amanida. Molt interessant. Aquí tenim una espècie molt interessant, que és la dauradella. La dauradella és una falguera que creix a les parets de pedra seca o d'altres indrets que miren al nord o que no estan molt exposats a la llum del sol. Llavors, l'interessant de la dauradella és que és una falguera rupícola, és a dir, amant de les roques, que s'utilitzava com a planta antitussiva. És a dir, d'alguna manera, i això és una tradició de la meva família, la meva àvia, quan jo tenia molta tos de petit, em feia infusions d'auradella i me les donava i diu, això t'estovarà la tos, no? I en realitat és una planta que ara potser no es coneix tant com el romaní o la farigola, però que també té el seu interès. És el Cetera cofficinarum, que és una espècie molt interessant. Bé, aquesta d'aquí és la gatosa. La gatosa és l'Ulex parviflorus. És una planta espinosa de la família de les lleguminoses, de la família del pèsol i la fava. Llavors, tenia un ús tradicional, que és que com que és tan punxosa i les seves punxes rasquen molt, s'agafava la planta, es lligava un cop seca amb una corda i es feia pujar i baixar pel que serien les xemeneies. Llavors, al pujar-la i baixar-la per les xemeneies, feia despendre la sutxa, l'ollín, que diríem en castellà, i s'utilitzava com a escura xemeneies. Bé, aquesta d'aquí és la llaterassa gran, l'echezna, i si ens fixem, si agafem d'aquí
i trenquem una branqueta, veiem que surt una llet blanca, d'aquí el nom de lletarassa o lechezna. Aquesta seria la lletarassa gran, l'Euphorbia caràcies, i llavors aquest làtex, aquestes gotes blanquinoses de llet, són tòxiques. És a dir, en aquest cas és una planta que no hauríem de consumir. No és tòxica per tothom, sinó que hi ha algunes papallones que s'alimenten d'aquesta planta i que aprofiten els tòxics que té per fer-se tòxiques les papallones i que ningú se les mengi. És a dir, si jo agafés una mica d'aquesta llet i me la posés als llavis, jo els hi faig la broma als nens que se'm posarien als llavis com a la Naomi Campbell, allò, uns morros increïbles. Llavors, evidentment, n'hauríem d'abusar molt, però diguéssim que és una planta que convé evitar des del punt de vista medicinal. És a dir, és interessant, ha d'existir botànicament i té la seva funció al bosc, però no és una planta que utilitzarem com a casa, com a medicinal. Aquesta planta és el llúpol, el lúpulo, i és una planta que s'utilitza per aromatitzar la cervesa. És a dir, quan floreix, la seva flor es recull, fins i tot es cultiva a Centre Europa, per donar aquest gust amarg a la cervesa. És una planta que és sedant, és a dir, es creu que ajuda a dormir i té un efecte lleugerament, un efecte una mica d'hormona femenina. No? És a dir, no d'hormona femenina, però fins i tot jo recordo un metge molt ocorrent i molt divertit que deia que les dones que tenien problemes de que el seu marit sempre els demanava una mica de gresca, doncs recomanava aquesta planta perquè apaivagava una mica les passions més, bueno, ja sabeu quines vull dir, no? I llavors diguéssim que d'alguna manera és una planta molt interessant que es fa en ambients de ribera, Pensem que aquí estem al costat de la ria de Rafamans, llavors és una planta enfiladissa que trobarem amb facilitat. Aquesta planta és la tarongina, o Melissa officinalis. Llavors es diu tarongina perquè quan l'hem olorada fa una olor molt cítrica, molt a taronja o llimona, no? Llavors és una planta també labiada, que s'havia utilitzat com calmant dels nervis. És a dir, es creu que té una virtut, diguéssim, per tranquil·litzar, com si tinguéssim un calmant, no? Llavors és una planta també d'ambients humits i molt interessant. Aquí tenim una planta que és de la família de les crucíferes, que fa les seves flors en forma de creu, crucífera de creu, i aleshores aquest és el creixen. El creixen seria el berro d'aigua. Llavors el creixen és una planta d'ambients de riera, de llocs humits, bueno, remullats bàsicament, que es menja amanida. L'únic que s'ha de vigilar perquè a vegades l'aigua pot portar algun tipus de contaminació o fins i tot ous d'algun paràsit, llavors s'aconsella rentar-la amb algun producte especial, o tenir garantia de que l'aigua és molt bona. Però és una planta que es menja amanida, que s'havia utilitzat molt per lluitar contra l'escorbut, la manca de vitamina C, antigament, que era molt corrent, que provocava l'escorbut i s'utilitzava com a planta per guarir aquest mal. Bé, aquesta d'aquí és el creixen bord, és d'una altra família, és una umbel·lífera, que fa les flors en forma de paraigües, d'umbel·la. Llavors aquest creixen bord creix a les mateixos llocs on creix el creixen veritable, però en aquest cas no es menja amanit ni té les virtuts que té. És a dir, el fet de que s'anomeni bord és perquè justament no s'aprofita. L'únic que igualment té un valor com a espècie pròpia de rieres i rierols. Doncs fins aquí aquesta primera part de descoberta de la flora que envolta l'ermita i la riera. Us esperem a la segona i darrera part. Fins la propera setmana.